disfrutar, lo important que és la natura, lo important que és el pensar. Si busques un paratge, si tu busques disfrutar, trobaràs diversitat, natura i vida en l'Algar. La manta al coll i el cabasser, mon anirem i el postiguet. La manta al coll i el cabasser, mon anirem i el postiguet. Els xicotes de Callosa s'han comprat una romana pa pesar-se les mamelles 2 voltes a la setmana. I si vols que te la mostre, posa panxa per amunt i veuràs que polseguera t'esperen fora del cul. Les matxes de Callosa han llogat un italiano pa que es peguen 2 besades i de pas estiren mano. Jo estime que el callosí és millor que l'italià i si tu tens algun dubte, mira la barra de pa!